Molt bona nit, benvinguts al Hat-Trick espanyol. Bona nit, David. Bona nit, Raquel. Avui l'equip de Mauricio Pochettino s'ha deixat un empat amb el Getafe, amb gols, un empat a un. Els blanquiblaus avui han signat un partit amb alts i baixos, d'altra banda, com ens tenen acostumats en els partits que juguen fora de casa. No ha arribat la desitjada victòria per trencar aquesta ratxa negativa lluny de Cornellà, però bé, s'ha sumat un punt i és molt valuós. Molt valuós, a més, si tenim en compte el que han fet els altres. Ja sé que cada setmana parlem del que fan els altres i que cansa una mica potser escoltar-ho, però és que és el que ens ha tocat viure. En aquests moments l'Espanyol, per desgràcia, no pot deixar de mirar de reüll els llocs de descens i avui ja queda una jornada menys i l'Espanyol ha guanyat un punt amb la cua. Doncs sí, després de 15 partits fora de casa, toca fer una anàlisi a consciència dels perquès d'aquest Espanyol tan irregular fora de casa. Avui s'ha remuntat un partit que era molt difícil, tenim les millors imatges per ensenyar-vos i farem l'anàlisi amb un periodista perico molt conegut a tots vosaltres, segurament sabreu qui és el Francesc Via, el nostre convidat al Hat-Trick espanyol. I amb el Francesc, que és un autèntic fanàtic de les estadístiques. Tu també, eh? Jo també, és veritat, ho som tots dos. Doncs amb ell parlarem del petit miracle que s'està produint aquesta temporada i que és que l'Espanyol, amb només 22 gols marcats, es troba 9 punts per sobre del descens, cosa que qualsevol altra lliga significaria més aviat tot el contrari. L'Espanyol es trobaria en zona de descens. Per tant, amb ell parlarem de tot això i direm ben alt, perquè això ho vull dir jo, tu també, i el Francesc segurament també, i tots els que ens veieu també, que ja queda menys per acabar aquesta temporada. Doncs l'objectiu de l'Espanyol aquesta temporada és assegurar la permanència el més aviat possible. Suposo que aquest argument el comparteix el nostre convidat avui, el Francesc Via, que és director i presentador del programa Pericos Online TV. Estàs d'acord? Estic d'acord, efectivament. No podem, de moment, pensar en un altre objectiu, tot i que aquest pugui sonar una miqueta minso, però és l'objectiu i, efectivament, és més a prop. És el que ens ha tocat viure, com dèiem, i hem d'entendre-ho així, i nosaltres el que anem a fer ara és a veure el partit que ha jugat avui l'Espanyol, un partit que ha anat a fases, com el dia nosaltres anàvem veient a través de la finestra de la redacció, com hi havia moments on el cel era blau, feia un sol radiant, però després a fases també feia un cel gris, ha plogut. Doncs el partit d'avui ha estat com el dia que ha fet avui aquí, a fases, perquè hi ha hagut moments on l'Espanyol ha jugat molt bé i moments on hem vist el pitjor Espanyol, també. El partit ha començat, però, amb una jugada magnífica per l'Espanyol al minut 6. El Coliseu amb Alfonso Pérez, amb aquesta jugada d'en Moisés, combina amb Luis García, aquest la posa perfecta cap a Osvaldo, i el remat d'Osvaldo com la pica, magistral, però es troba amb el pal de la porteria defensada per Codina. És d'aquelles jugades que durant un segon et quedes en silenci, t'incorpores a càmera lenta de la cadira, perquè veus perfectament com la pilota agafa porta, però acaba trobant el pal. A mi m'ha recordat, i a algun televident igual no li agrada la comparació, el gol de l'altre dia d'Ibrahimovic. Sí. Finalment, per la jugada, per la manera com anava la pilota cap a la porteria. Ha estat una pena. La rèplica ha arribat un minut després amb aquesta jugada de Mico, que se'n va bé de Nico Pareja, la posa enrere i ha estat la primera aparició de tot el partit de Pedro León, que després ha estat sensacional i ha enviat la pilota fora. En aquesta acció del Getafe en atac, zona de 3/4, acaba perdent la pilota i l'Espanyol organitza una contra, que segurament el partit d'avui estava establert d'aquesta manera, per sortir a la contra en moltes accions. Com s'escapa Marquès, eh? I a punt ha estat d'arribar el primer gol del partit amb aquest xut de Luis García des de la frontal, se la prepara, xut amb la dreta, la pilota anava fora, això sí, però per si de cas, bona estirada de Codina per acabar aturant aquesta pilota amb les dues mans. Ara veurem la repetició d'aquest xut de Luis García. Se la prepara i amb la dreta... Anava fora, però... Bon xut, però la pilota, com dèiem, anava fora, tot i que Codina s'estira per aturar-la. Deixa'm dir què ha estat aquesta jugada, David. Què ha estat aquesta jugada? La cameniada de la jornada. Correcte. La sortida de Kameni, aquí el veiem fent de lateral davant de Pedro León. Terrible. Millor que faci de porter que no de lateral, i la centrada arriba finalment al cap d'Adrián, que l'envia fora sense porter, però amb molts defenses. La veiem repetida. Aquí tenim a Kameni de lateral esquerre de l'Espanyol. Pedro León finalment troba la centrada amb la dreta i el cop de cap d'Adrián, per sort, se'n va fora. Hi havia 4 defenses i era difícil. I després d'aquesta pilota regalada al centre del camp arriba el gol del Getafe, el primer gol del partit. Bona jugada de Manu del Moral, combina amb Pedro León, li fa la bicicleta xica, pilota enrere, sol a la frontal de l'àrea petita, remata Manu del Moral. No ho fa excessivament bé, però Kameni no està afortunat a l'hora d'evitar aquest gol
Veurem a la repetició primer aquesta bicicleta sensacional de Pedro León, a la frontal de l'àrea petita, Manu del Moral. No, i finalment León és un jugador que ens té, la veritat, la moral una miqueta menjada. És un jugador que sempre, quan ens enfrontem amb ell, sol ser... És que Pedro León és un jugador finíssim i potser en alguna fase de la història de l'Espanyol hauria pogut venir. Efectivament, quan estava al Valladolid. Ara, evidentment, ja és inaccessible, no? Aquesta és una de les últimes accions de la primera part. Probablement l'Espanyol, després del gol de Manu del Moral, ha baixat bastant. La mitja hora final ha estat fluixa. Aquí ho ha provat Moisés amb aquest cop de cap. I després d'aquesta centrada, que no trobarà rematador i que agafarà la pilota sense cap mena de problema Codina, s'ha acabat la primera part i és el que dèiem, no? 15 primers minuts molt bons, però després 30 minuts on hem vist una vegada més l'Espanyol que anem veient últimament fora de casa. Jo crec que al principi ha estat un partit bastant igualat i finalment no semblava que el Getafe hagués fet més mereixements per aconseguir aquest gol, no? Finalment ha estat una mica més afortunat o més fi de cara a porta. Jo el que crec és que hi ha hagut alguns jugadors que han començat molt bé, per exemple el propi Marquès, s'ha anat diluint, no sé si tenia, suposo, el públic de Vallecas, amics seus, mirant-lo. Sí, animant-lo. Exactament, però finalment s'ha anat diluint i amb ells el poder ofensiu de l'Espanyol ha anat baixant bastant. Sí. Però finalment jo crec que sobretot qui ha desequilibrat la balança és aquest Pedro León, que finalment lamentablement no podrà comptar pel futur amb nosaltres perquè finalment és un jugador que... Sempre anem dient que necessitem jugadors de banda, Pedro León ho és, ara evidentment és inaccessible. És un jugador que estava inclús, tinc entès, al Levante, estava absolutament desnonat. Ningú donava un duro per ell. Va jugar al Múrcia, al Llevant, al Valladolid, fins a arribar al Getafe. Imagina't si has tingut opcions, no? I finalment, a mi em recorda un tipus... No sé si recordeu, per exemple, Juan Sánchez quan estava al València, que sempre que jugava contra nosaltres ens marcava. Doncs aquest em sembla que és una miqueta igual, no? Sempre que juga Pedro León, veu la samarreta de l'Espanyol, l'home es motiva. No sé, al final. Doncs Pedro León ha desequilibrat el partit. També ho podia haver fet Daniel Osvaldo, en aquests primers minuts que dèiem de l'Espanyol, en què jugava millor. I tornarem a veure aquesta gran ocasió que es produïa en els primers minuts d'aquest partit, aquesta gran jugada del davanter de l'Espanyol, de l'italo-argentí. Està clar que és un home de gol, era aquesta la jugada, i ha estat una llàstima, que deies tu que et recordava aquella ocasió del Barça d'aquesta setmana en Champions. Clar, fer això al camp del Getafe, al minut 6, també té molt de mèrit, no? Hauria canviat el destí d'aquest partit. Absolutament. De tota manera, el que sí m'agrada és que Osvaldo cada vegada és més referent. És un jugador que evidentment s'havia discutit molt sobre la idoneïtat de fitxar un jugador amb aquest perfil o fitxar un tipus de mig camp, perquè l'Espanyol també té els seus problemes exactament. Però jo crec, nois, que 5 gols, que sense aquests gols, evidentment, l'Espanyol tindria molts menys punts i tindríem una distància molt menor. 5 gols, un jugador que, a més, va debutar a la jornada 18. Efectivament. Estem a la 30, vull dir que ha jugat pocs partits i n'ha fet 5 i és el màxim golejador de l'Espanyol. Però d'aquesta jugada errada per l'Espanyol, o que ha tret el pal, el gol que ha marcat el Getafe i que ha suposat que l'Espanyol comencés a perdre aquest partit. Tot ve d'aquesta errada al centre del camp. Víctor Ruiz entrega la pilota a Boateng i després se l'emporta el Getafe. Manu del Moral combinarà amb Pedro León i aquí el que tots ja sabem, se'n va de xica, pilota enrere i Manu del Moral que marca. Manu del Moral, un altre futurible també que es va parlar en el seu dia. I a mi un altre jugador que m'ha agradat molt aquest partit del Getafe i que és Boateng. No sé si Moisés Hurtado pensarà el mateix, però... En aquesta jugada queda clar que ells ho han fet tot bé i nosaltres tot malament, però no es pot dir res d'aquest gol, no? No es pot dir res, però ha sigut una jugada d'habilitat. Evidentment, Pedro León està molt bé davant xica i potser el centre de la defensa no ha estat tan hàbil per fer fora aquesta pilota. En qualsevol cas és el que diem, o sigui, l'Espanyol mereixia, tant com el Getafe en aquells minuts, jo crec que, o la Igualada, o bé tenir avantatge sobre el marcador, però bé, que ha estat una jugada d'habilitat la que ha decidit en aquell moment el partit. Malament pintaven les coses per l'Espanyol al descans, així que anem a veure ràpidament aquesta segona part on han canviat completament les coses. En aquests inicis ja s'escalfaven els jugadors, que feia preveure uns canvis aviat que faria Mauricio Pochettino. La primera ocasió és per l'Espanyol, una pilota aturada, Luis García treu el córner i remata Osvaldo, que deixa anar aquesta xilena. No és la primera que li veiem, No, no és la primera. A veure si... I ho hem dit molt, però en el vídeo de presentació d'Osvaldo vam veure un gol fenomenal contra la Juventus. Aquí tornem a veure repetida aquesta jugada amb les botes verdes que anava avui Osvaldo. Ha arribat aviat l'empat dels Pericos en aquesta gran jugada que ha robat la pilota el gran Javi Chica, que no ens cansem de repetir-ho, suposo que estaràs d'acord. Ha fet aquesta passada magistral per Osvaldo i amb els vots ha deixat, i mira, fa aquest gest com mare meva que acabo de fer, fent aquest